Hola, veus, l'Audiència Provincial de Lleida ha arxivat la denúncia per injúries i calumnies que l'alcalde de Lleida, Àngel Ros, va interposar contra l'exprimera tinent d'alcalde, Marta Camps, arran de les declaracions que l'exregidora va fer un dia després de ser destituïda, denunciant presumptes irregularitats d'Àngel Ros durant l'exercici de les seves funcions a la paeria. Aquestes irregularitats estarien relacionades amb despeses, dietes, sous i contractacions irregulars. D'aquesta manera, l'Audiència Provincial desestima l'apel·lació de Ros i ratifica la decisió del jutjat d'instrucció número 1, que ja va arxivar la denúncia. A la sentència, l'Audiència Provincial considera que les declaracions de Marta Camps formen part de la crítica política i que preval la llibertat d'expressió. També hem de dir que avui hem sabut una notícia. Els Mossos d'Esquadra busquen un home que el passat 2 de gener va atacar amb una navalla una noia de 20 anys a Solsona. Els fets van passar a 2:15 de la nit i la noia va aconseguir fugir i entrar a un restaurant a demanar ajuda. Els Mossos d'Esquadra, quan detinguin aquest home, li atribuiran un delicte de robatori amb intimidació, però també se li podria acusar d'un delicte d'intent d'abús sexual, ja que la noia considera que aquest home no només volia robar-li, sinó que volia algo més. Res més, gràcies per la vostra atenció. Més notícies a les nostres xarxes socials.